Aquest és el primer dia d'un curs de formació ocupacional d'atenció sociosanitària al domicili. La majoria dels alumnes són treballadors en actiu o parats que es volen dedicar a l'atenció a la dependència. En este momento laboral, digamos, estoy en un hotel y solamente es temporal. Y entonces esto me parecía que tenía más campo de salida, que hay más necesidad y hay más gente que dependiente. Y la escuela esta me ha brindado la oportunidad porque he buscado en otras y no había cupo. L'imparteix l'Escola Bonanova de Barcelona, un centre públic de formació professional, especialitat en sanitat, biomedicina i atenció sociosanitària. Fins al gener passat, els seus estudis eren cicles formatius de grau mitjà i superior reglats. A partir d'aquest últim any, ofereixen també cursos i certificats de professionalitat per a persones que busquen augmentar competències o reciclar-se dins el món laboral. I és que l'Escola Bonanova, juntament amb el CIFO de Sant Feliu de Llobregat, és un dels primers centres acollits dins el Pla FP.cat que han posat en marxa conjuntament el Departament de Treball i el d'Educació per crear una xarxa de centres de qualitat que integrin els tres subsistemes de la formació professional que ara estaven dispersos: la formació reglada, l'ocupacional i la contínua. Formar part d'aquest projecte ens ha donat l'oportunitat d'obrir-nos més a la societat, a l'entorn, al sector empresarial, a la gent amb problemes d'atur, amb gent que necessita reciclar i formar-se en el seu àrea de treball. Fins ara nosaltres bàsicament el que fèiem era reciclar i per tant teníem alumnes de formació professional estudiants. I ara tenim treballadors, tenim persones amb atur i tenim empreses que sol·liciten els nostres serveis. La consellera de Treball, Marc Serna, i el conseller d'Educació, Ernest Maragall, van presentar el projecte FP.cat al Parlament de Catalunya. Segons van apuntar, la valoració dels dos centres pioners és molt positiva i van afegir que 6 centres més ja han superat els criteris de qualitat exigits i s'afegiran a la xarxa abans d'acabar l'any. És experiència inicial en un sentit, i d'aquesta experiència n'haurem d'aprendre, i haurem de corregir, i haurem de millorar, i haurem d'ajustar, amb tota evidència. Però ja té la consistència, els elements, la qualitat que creiem que pertoca en el concepte altament ambiciós que acompanya les sigles FP.cat. Els dos membres del govern també van posar l'accent en la priorització de formació en sectors estratègics per a l'economia catalana, com l'automoció, el turisme, les energies renovables o l'atenció a la dependència. Els centres de la xarxa FP.cat, com totes les altres eines, s'orienten a posar a disposició de la ciutadania una formació al llarg de tota la vida, prioritzant els sectors emergents, amb capacitat de crear ocupacions i que són d'alt valor afegit, però a la vegada comptant amb les necessitats productives del nostre territori. Des de tots els grups parlamentaris es va reconèixer la necessitat de revaloritzar la formació professional, tot i que els posicionaments respecte a FP.cat van ser diversos. Podran accedir els centres als que vostès els havien promès una aula d'informàtica i no la tenen, aquests centres tindran suficient qualitat per realment tenir la xarxa, pertanyen a aquesta xarxa? O centres que tenen 180 alumnes més que l'any passat i tenen 6 professors menys? Fa dècades que s'està dient que s'ha de reformar la formació professional, s'ha dit en múltiples ocasions per uns i altres, però és ara, i de la mà d'aquest govern, no d'un altre govern, sinó de la mà d'aquest govern, que es comença a materialitzar realment una millora substantiva i visible del que ha de ser la formació professional futura, no? El desenvolupament social i econòmic que vostès parlaven de Catalunya, volem i necessitem que sigui dels més avançats d'Europa, i per això cal que la formació professional esdevingui una prioritat real i permanent en les agendes polítiques, social i econòmica del país i dels seus agents. Per tant, en aquest sentit, el nostre grup parlamentari els encoratja. Una pregunta que jo em faig des del nostre grup pensem: si no vam aconseguir en època de bonança econòmica aplicar aquest pla, que és un pla tan ambiciós, en crisi econòmica, amb una crisi econòmica com la que estem patint, podrem aplicar aquest pla? Treballar també tenint en ment el Pacte Nacional per la Recerca i la Innovació, perquè aquí crec que és important que també es vagi traslladant, és a dir, ara hi ha un procés de focalització de quins són els sectors en què s'ha de focalitzar la recerca i la innovació. Per tant, també és important preveure en el mig i llarg termini aquesta necessitat de professionals. El país va retrasado, al menos en este aspecto o en la ejecución de este plan.
Se ha explicado que efectivamente solo hay dos centros en marcha de los siete que estaban previstos para estar ya en funcionamiento en el 2009. Els consellers Maragall i Serna van assegurar que pel 2010 s'assolirà la xifra de 15 centres de formació professional integrada FP.cat.